Poden intervenir per fixar la seva posició sobre la moció. En nom del grup mixt, el senyor Quim Arrufat. No caldria ni tan sols remetre's a Chomsky per entendre que la comunicació és clau i més en temps de crisi, i quan més està patint la gent, treure un tema que no té solució, que té solució molt difícil, i l'espantall, per tant, d'un tema que, a més, justament no se soluciona amb prohibicions per mantenir un debat públic que despisti l'atenció dels problemes concrets. És la carta del burca, la carta del niqab, per cert, que és un niqab, no és un burca, el que estem parlant. La carta que utilitzen recurrentment tots aquells partits polítics, ajuntaments, institucions que en determinat moment volen sortir de l'atzucac en què s'han trobat, polític, de justificació, etc., i treure un espantall de tema que no té solució perquè ningú ha aconseguit solucionar-lo al conjunt d'Europa, ni amb prohibicions ni sense prohibicions, perquè resulta que quan s'ha prohibit ha augmentat el problema perquè ha esdevingut un estàndard de lluita per segons qui, i quan no s'ha prohibit ha continuat igual. Per tant, té molt difícil solució per la via de la legislació i de la prohibició. Miri, però és que a més no té cap mena de sentit que en parlem en el marc de l'ordre públic i de la seguretat. Jo realment em pensava que el que es referien amb l'ocultació del rostre era justament als encaputxats a les manifestacions, per alguna manera. Els Mossos d'Esquadra que van rebentar la porta de la Bata Boatiner encaputxats i van tirar tothom a terra durant 4 hores, per exemple. Però no, resulta que no va orientat a la seguretat i l'ordre públic, sinó que va orientat a les dones que porten niqab. Si legislen en favor de les dones que porten niqab i es posen la seva pell, és que ja han parlat, senyor Sabaté, que parlaven tanta propietat, ja han parlat, vostè ha tingut converses amb elles, li han demanat, volem llibertat, llibertat, i ens obliguen. Li han demanat? O aquí ningú ha parlat amb les dones sobre les quals es vol legislar? Però ho ha intentat vostè, amb serveis socials. Serveis socials ho demana, que hi hagi una llei que prohibeixi el niqab, aquesta és la via per solucionar-ho, perquè així vindran més i podran actuar amb més llibertat els serveis socials. És aquesta la via, sí? És això el que els demanen els serveis socials? M'agradaria veure-ho. O és el que els demanen l'actualitat política, és el que els demanen aquells ajuntaments i aquells partits que han volgut fer d'aquest tema una gran polèmica i omplir portades i fotos i diaris i columnes d'opinió sobre un tema que ningú hi ha posat una solució sobre la taula? O és que el que estem preocupats és per la seguretat de la resta? Perquè és una qüestió d'ordre públic i de seguretat pública. És això com s'argumenta. Que quants casos hi ha hagut de vulneració de la seguretat pública per dones que vesteixen niqab? Que hi ha un pànic generalitzat pel carrer per veure què fan, o que han assaltat algú, o que està posada en perill la pau respecte a la seguretat de la ciutadania perquè hi hagi dones que porten niqab. Miri, nosaltres estem absolutament en contra de qualsevol mena d'imposició. Tant de bo no existís, però és una cosa que existeix i que no se solucionarà. Nosaltres estem en contra del joc, ho hem defensat quan estàvem argumentant BSNWOL, però estem en contra de la prohibició del joc, perquè la prohibició portaria a encara més problemes, a màfies organitzades, a l'ocultació del problema i, per tant, a no veure la tranquil·litat d'unes poques famílies mentre el problema persisteix. I això és exactament el que passaria si prohibíssim el niqab. Miri, François Fillon, el 2010, va encarregar al Consell d'Estat de França un estudi perquè, òbviament, allà la qüestió havia estat un gran tema d'una gran polèmica. Justament en un país on entre el 20 i el 25% dels vots van a parar al Front Nacional, havia estat una gran polèmica. D'entrada es va situar una xifra més exacta de la que s'havia situat al principi, es va passar de 300 a 2.000 casos en un país de 65 milions d'habitants, amb una població de 6 milions d'immigrants de religió musulmana. Es va situar la problemàtica en 2.000 casos. Renoi, quants problemes causen 2.000 persones? Quina importància cabdal té el que facin o deixin de fer aquestes 2.000 persones? I la conclusió va ser justament que no es podia utilitzar la laïcitat per legislar prohibint el niqab, perquè la laïcitat pressuposava la llibertat religiosa, però que a més si es volia actuar en defensa de les dones que porten el niqab, la prohibició justament agreujava el problema, o les recloia a casa o les estigmatitzava i donava ales als racistes, perquè llavors es barrejava amb tot el debat de que si la religió, l'islamisme polític, tot, que sabeu que és un tema molt delicat a les nostres societats, sabeu perfectament que és un tema molt delicat perquè no heu vist els 10 darrers anys,
a les societats musulmanes, la de guerres civils, la d'atemptats terroristes, la d'organitzacions, faccions, teories, divisions, escissions, invasions que hi ha hagut. S'està debatent el món musulmà sobre ell mateix i està en una tensió permanent, amb la qual cosa un símbol religiós pot acabar esdevenint una eina, un instrument polític, i prohibir-lo a la nostra societat només causaria aïllament d'aquestes dones i la politització d'una qüestió que no hauria de ser política, Miri, senyor Guinó, vostè ha començat parlant de dignitat, de ser lliures d'explotació, persones amb drets, i jo em pensava que anava a parlar de la reforma laboral, dels bancs, de la crisi, de l'atur, i va i em parla del NICAP.